Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dilluns i anem a analitzar el corregut este cap de setmana. Ja sabem que habitualment el dilluns parlem de la regional preferent, primera i segona, però este cap de setmana ha hagut descans per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i volem fer hincapeu en tot el que ha ocorregut en el món del bàsquet, en eixa festa del bàsquet, en la festa esportiva que es va viure ahir mateix en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, o com li diuen des del club a través de les seves xarxes socials, el Isma Cantó Fòrum. Festa completa amb una nova victòria de l'Àngels Vision Unix pel bàsquet Gandia front a un dels rivals que està més en forma en l'actualitat en el grup E en la fase de descens. El Units pel Bàsquet guanyava 70-64 front a UCAM Múrcia. Analitzem tot el partit així, en Fem Esport. Comencem. El Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia guanyava 70-64 en un autèntic partidàs ahir mateix al UCAM Múrcia B, al filial de l'equip de ACB de la Liga Endesa, en un grandíssim joc dels d'Alejandro Mesa. Cert és que el partit va començar molt bé per als gandians, el primer quart el van aconseguir adaptar prou bé, llevat dels últims minuts i dels primers del segon quart, on cert és que els de Mesa es van bloquejar un poc i van rebre finalment un parcial del voltant de 0-12, que li va aconseguir pegar la volta al Lluminós, posant als murcians 10 punts per amunt. Però un gran pas per vestuaris al descans va provocar que els d'Alejandro Mesa entraren enxufadíssims al tercer quart per a pegar-li la volta al Lluminós, acabar amb un 14-7 en el tercer quart i aconseguir remuntar i posar en direcció a la victòria al partit de l'Units pel Bàsquet Gandia. Al final del tercer quart va haver algo insòlid. La majoria de jugadors mai havien viscut com el partit es parava al voltant de 30 minuts. Ahí tenen estos moments del meitat del partit, no és el principi, no és el calfament del principi, i és que van tindre que començar a calfar els jugadors perquè un dels àrbits, en concret Omar Katz Kamet, es va lesionar, va tindre un tiró, és el que arriba, precisament arriba després de que li feien les proves el fisio de l'Units pel Bàsquet Gandia, va estar intentant recuperar-lo i finalment ho va aconseguir. Per això sí, el partit va estar parat al voltant de 30 minuts, ahí tenen l'àrbit com arriba un poc coixejant, no estava al 100%, li diu als tècnics, bueno, estic aixina, però finalment va poder recuperar els 45 segons que quedaven del tercer quart, més els 10 minuts finals de l'últim quart per aconseguir acabar el partit. Molt bona notícia, esta que van rebre els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia, perquè van entrar enxufadíssims, ahir estaven fent la reunió de l'esquema dels últims 10 minuts abans que es recuperara el 100% l'àrbit, i la veritat que aquesta xerrada els va vindre a la perfecció, perquè l'últim quart, que van guanyar els gandians per 25-22, va confirmar la gran victòria de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Comencem a sentir les declaracions postpartit dels jugadors i del tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia. Així analitzava el partit Alejandro Mesa als micròfons de Telesafor, després que el nostre company Kevin Marquina l'entrevistara. El sentim. Estamos con el artífice de que esta temporada esté siendo lo que está siendo para Unix Pel Bàsquet Gandia, con su entrenador, con Alejandro Mesa. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, como te dije en la entrevista del jueves, si no recuerdo mal, creo que los artífices son los jugadores, son los que al final hacen el trabajo en pista, todo lo que planteamos, y les está saliendo genial, la verdad. Y creo que hoy, con más motivo que nunca, después de ese parón largo de aproximadamente media hora, si no un poco más, porque volver al partido después de parar tanto tiempo, imagino que es complicado. Sí, yo creo que a los dos a nivel físico nos venía bien, porque el partido estaba siendo de mucha intensidad y creo que nos ha venido bien un poco de parón, pero a nivel mental sí que podía preocupar un poco al final por la plantilla que tenemos nosotros, que ahí tenemos jugadores que son dados muchas veces a desconectar, pero creo que el inicio ha sido muy bueno, hemos metido canasta en la primera jugada, hemos defendido bien y luego hemos conseguido otra canasta antes de acabar el cuarto, nos hemos ido cuatro arriba y a partir de ahí los hemos dominado. Has hablado de desconexiones y la verdad es que ha habido bastantes en el partido, ¿a qué se debe esto?
Pues yo creo que, porque para empezar es imposible mantener la concentración 40 minutos y luego que el rival te pone las cosas muy difíciles. Ellos tenían el partido muy bien estudiado, nos han planteado un partido muy físico con nuestros exteriores, que nos ha creado bastante inconvenientes, pero creo que cuando hemos hecho unos pequeños ajustes, sobre todo en la defensa en su defensa de bloqueo directo, hemos sabido encontrar tiros bastante liberados. Hoy sí que han venido con todos, incluido Hasen. Tampoco ha sido tan decisivo, el decisivo evidentemente ha sido Marlo, que sea, la verdad que ha hecho un muy buen partido, pero al final lo teníais también muy estudiado este equipo. Sí, a ver, a Lo le paramos muy bien en la ida y hoy, pues, a ver, es un jugadorazo, creo que lleva 17 puntos de media, es un jugador determinante en este equipo. Ha tenido un buen partido, ha habido ocasiones en las que no sabíamos pararlo, pero al final el trabajo colectivo, haciendo buenas ayudas, buenas recuperaciones, les hemos hecho que cuando Lo no podía sacar ventaja, luego tampoco tuvieran tiros fáciles. Entonces creo que eso es un poco la clave, los bajos porcentajes de UCAM. Bueno, hoy ya empezaba la segunda vuelta y erais conscientes de la importancia de ganar encima de un rival como UCAM. Imagino que es un paso muy importante de cara al objetivo. Sí, yo lo dije el lunes en la reunión previa, o sea, post partido de Giria. Debido a los resultados, la victoria contra Giria era media y esta era victoria y media. La hemos conseguido y la verdad es que estamos muy contentos. Esperemos seguir arriba. Nos toca ahora visitar la pista de Torrent, que siempre es un equipo incómodo. Esperemos sacarlo y seguir en esas posiciones de privilegio que nos dan bastante seguridad. Pues enhorabuena, coach, y que así sea. Muchas gracias a vosotros. Sentíem a Alejandro Mesa, que per una banda feia incapeu, no?, en la importància que tenen els jugadors, més que ell, segons diu el propi Mesa, en tot el que està ocorrent en l'Units pel Bàsquet Gandia aquestes setmanes. El que és evident és que jo crec que Alejandro Mesa, amb el seu treball, amb la seva feina, amb la seva constància, està segur enamorant a tots els aficionats, als que eren més partidaris de Mesa i de segur als que eren menys partidaris, que a poc van pujant-se al vaixell d'Alejandro Mesa en esta temporada 2021-2022 que està seguint quasi perfecta per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Seguim amb més protagonistes. Volíem parlar també amb els que habitualment són menys protagonistes dins del joc, però que en este partit, aquest joc coral on tots els jugadors van arrimar el muscle per aconseguir la victòria, va ser imprescindible. És moment de parlar d'un dels pegaments, podríem dir, del vestuari. Sentim les paraules de Liam McGeerk. Domingo previo posterior a las fallas y vaya partidazo aquí en el pabellón municipal. Nueva victoria y más líderes. Estamos con Liam McGeerk. Liam, buenas tardes y enhorabuena. Muchas gracias, Kevin. Nada, partidazo. Muy buen ambiente, pese a las fallas, como dices, pese a la resaca fallera. Súper bien, súper contentos, súper buen ambiente aquí en el pabellón. Partido, la verdad que muy, muy importante, sobre todo porque el rival era el que venía por detrás vuestra y ahora metéis un nuevo empujón a la tabla para intentar estar entre esos tres primeros. Desde luego, además, teniendo los dos partidos contra ellos, casos de empate ya estamos por encima, por average, o sea que hoy era partido y medio, era casi hoy. Además porque hoy sí que venía, por ejemplo, con Hasen, con Juan y Hasen, venían con todos y los habéis ganado. Sí, sí, lo queríamos, que estuviesen todos para que no hayan dudas y hemos hecho un muy buen partido, hemos parado a Hasen y lo hemos llevado. Además, yo creo que Liam, nunca os habría pasado que se pare el partido durante tanto tiempo por esa incidencia, con lo cual también tiene mérito volver a enchufaros. Sí, una locura. Pero lo hemos gestionado muy bien, hemos vuelto a enchufarnos, sabíamos que era un mini partido a 10 minutos y creo que el equipo ha respondido y ha estado súper bien. Pues enhorabuena, Liam. Muchas gracias, Kevin. Moments del encontre entre l'Units pel Bàsquet Gandia i el UCAM Múrcia B. Cal destacar, jo crec, com deia, eixe partit coral on tots van arrimar el seu muscle per aconseguir la victòria, però cert és que si ens basem en els purs números estadístics del partit, bueno, destaquen, jo crec que sobretot tres jugadors. Un, este que veu en les seves pantalles, Alejandro Vera, que va ser una vegada més el jugador amb més anotació de tot el partit, amb 16 punts i 3 rebots, que van provocar aquest 13 de valoració per al pivot de l'Units pel Bàsquet Gandia, que a més va disputar 34, quasi 35 minuts d'encontre, pràcticament la totalitat del partit en front al UCAM Múrcia. També destacaren en anotació Alejandro Requena amb 11 punts i atents, amb 10 rebots, 2 ofensius i 8 rebots
defensius que ayudaron y molt al joc de l'Units pel Bàsquet Gandia y van provocar ese 14 de valoración. Y en anotación también va a destacar Alan Kleihan, un jugador que cert es que en las últimas semanas estaba, no estaba disputando molts minuts y estaba un poco fluix, pero que cuando ha vist que el necesitaban para resoldre un partit, s'ha donat compte que tenia que tirar-se el seu equip. Ahí tenen Alan Kleihan a l'esquena i la veritat que marcava la diferència amb eixos 11 punts i 7 de valoració. També 5 rebots importantíssims del capità de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. M'agradaria destacar també la faceta passadora, la faceta de l'assistència del base, del director d'orquestra, de Joan Hernández, que feia 9 assistències, 7 punts i tenia 14 de valoració. Estos són els números, però no m'agradaria oblidar-me dels jugadors que van destacar-hi moltíssim i van estar fora de les estadístiques, simplement perquè van fer un treball defensiu espectacular. És el cas de Jovi Merencio. Jovi Merencio, encara que a nivell estadístic no destaque, cert és que la importància del joc de Jovi en este partit, sobretot en el tercer i últim quart, inclús m'atreveria a dir en els últims 8 minuts, va ser essencial per aconseguir mantindre la victòria. I també m'agradaria destacar a Dani Muñoz, un jugador, podríem dir que mediàticament de perfil baix, però que el treball brut el fa molt bé i és bàsic per a les victòries de l'Units pel Bàsquet Gandia. Dit això, seguim amb més declaracions. És moment de parlar amb un dels màxims anotadors. Sentim les declaracions d'Alejandro Requena. Estamos con Alejandro Requena. Alejandro, vaya partidazo. Tú, por tu parte, has empezado muy fuerte, también has tenido un peso importante en el partido y sabías que era un partido muy importante, ¿no? Sí, era un partido importantísimo, ahora ya todos son finales y, como dice el entrenador, es el partido más importante del año. Y nada, teníamos que sacarlo con la afición y en casa, lo tenemos que sacar todos en casa. Muy bien el equipo. Y aparte Oyukan, que sí que ha venido al completo con Hasen, bueno, Marlo, que ha hecho un partidazo, la verdad, pero ¿sabéis, habéis podido pararlos? Bueno, en la medida de lo posible y ganar el partido, que es lo importante. Sí, exacto. Nosotros sabíamos muy bien cuál era la táctica, que era frenarles el contraataque. Y la verdad es que hemos hecho un partidazo todos colectivamente y lo hemos sacado al final. Te he preguntado antes a Liam, nunca había sufrido un parón como el de hoy, ¿no? Por una incidencia relacionada con el árbitro. ¿Eso no os ha trastocado los planes al final? No, como ha dicho el preparador físico y todo, nos teníamos que mover para no irnos del partido. Y la verdad es que nos ha venido bien. Hemos tenido ahí buena racha después del parón. Y bueno, la afición, otra vez inconmensurable, pese a que se acaban las fallas, podíais pensar que no se iba a llenar tanto, pero al final sí que se ha llenado. Sí, la verdad es que se llena bastante. Tengo que dar gracias también a Peña el Bigotet, que se porta muy bien, y a la banda. Y nada, como siempre, están de 10. Pues nada, a disfrutarlo y enhorabuena. Muchísimas gracias. I acabem esta ronda d'entrevistes amb un altre dels jugadors que va ser essencial també en este partit, Javi Soler, el jugador que provenia de l'Ebor i que va entrar en l'Units pel Bàsquet Gandia en les últimes setmanes de la pretemporada. Bueno, la veritat és que en este partit tornava a ser important i tornava a demostrar per què l'Units pel Bàsquet ha fitxat a Javi Soler. El sentim. Estamos con otro de los protagonistas del día. Ese rebote final para sellar la victoria ha sido clave tuyo, Javi. Gracias. Ha sido muy duro desde el principio, un partido muy físico en el que nos ha costado un montón jugar y al final lo hemos podido sacar con ganas y con rabia y estamos muy orgullosos, el equipo está muy orgulloso del partido de hoy porque era muy clave. Hoy era una media temporada hoy el partido de hoy. Ahí iba yo, ¿no? Ganar a UCAM, venía a un partido vuestro por detrás. Creo que es muy importante, sobre todo porque ya estamos en la segunda vuelta. Exacto, estamos en la segunda vuelta, hemos empezado genial. Teníamos la posibilidad de perder hasta de 4, pero hemos sacado el partido, así que muchísimo mejor. Y nada, ahora pelear incluso por el primer puesto, por lo que se necesite. Además que con ellos ahora mismo ya tenéis el básquet habéis ganado, que es muy importante de cara a posibles empates al final. Sí, así que pues eso, era una cosa muy importante y nada, muy orgullosos del partido de hoy todos, la verdad. La verdad que tras la resaca fallera, la afición no ha vuelto a fallar y ha estado inconmensurable. No esperábamos tan lleno hoy el pabellón, pero se ve que les da igual las fallas y que el Gandía es el Gandía y que vienen todos aquí a tope a ver el baloncesto nuestro, que es lo que nos gusta aquí, que nos vean. Pues Javi, Soler, muchísimas gracias y enhorabuena. Muchas gracias.
Ahí tienen la gran afición que este cap de semana tampoco defraudaba y que a pesar de ser un partido post-falles, a mitja resaca fallera, va de nou mitja omplir el pabellón amb 400 personas. Y ahí el gran momento del señorío, ¿no? Podríem dir, de l'Unispe el Bàsquet Gandia, quan abraçava i celebrava la victòria amb el seu rival, que va ser un rival molt digne, molt dur, molt complicat de vèncer i que va aconseguir la victòria. Anem a veure com va la classificació d'esta fase d'ascens de l'Àngels Bixón Units pel Bàsquet Gandia. Una classificació que ja els puc assegurar que és prometedora. L'Àngels Bixón va líder amb 7 victòries i tan sols una derrota, una victòria més que Jairis i que Paterna. I recordem que a partir d'ací, a partir del tercer lloc, és el tall on els equips que queden dalt jugaran eixa Final Four per l'ascens a la plata i a partir del quart cap a baix es quedaran sense el premi de la Final Four. I així ve precisament la importància. I és que en el quart l'Units pel Bàsquet Gandia té 2 victòries de diferència, és el Camp Múrcia, per tant, a més, té el Bàsquet Average guanyat perquè els 2 partits els ha guanyat. I amb el 5è classificat, que és el Refitel Bàsquet Gíria, també té eixes 2 victòries extra en la taula classificatòria i encara que no és segur, pràcticament també té el Bàsquet Average perquè la victòria, recorden, front al Refitel Bàsquet Gíria va ser de pràcticament de 20 punts i per tant seria complicat que encara que perguessin en la tornada en l'últim partit de competició, bueno, li llevaren eixe Bàsquet Average. Per tant, podríem dir que té pràcticament 3 victòries per damunt del tall en el que es pujaria, o es jugaria l'ascens, millor dit, a l'E-Plata. I queden 6 partits. D'aixòs 6 partits, 3 són contra els 3 últims. Villarreal, Piquen Claret i Nou Bàsquet Torrent. 3 partits que a priori s'haurien de guanyar. Això sí, 2 són en casa, Villarreal i Torrent, este mateix cap de setmana, i un, 2 serien fora, perdó, i un seria a casa contra el Piquen Claret. Per tant, podríem dir que l'Unispe el Bàsquet Gandia té un peu en eixa Final Four, en eixa fase d'ascens a l'E-Plata. Esperem que així siga. Quin és el pla setmanal per a esta mateixa setmana? Bueno, ahí tenen, avui descansen, descans merescut per als jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia, demà entrenaran, dimecres tornaran a descansar i a partir d'ahir ja a preparar conscienciadament el partit del proper dissabte. Front al colista, que encara no ha guanyat ni un sol partit, el Nou Bàsquet Torrent, però que sí li ha posat les coses molt complicades a la majoria de rivals, sobretot els que han anat a Torrent. Per tant, encara que siga un rival des de la part baixa de la taula classificatòria, no és un rival que és difícil. Ahí tenen el pla setmanal de l'equip. Esperem que es complisquen les millors prediccions i que guanyen també el proper dissabte a les 8. I fins ací l'anàlisi d'aquest grandíssim partit entre l'Units pel Bàsquet Gandia i el UCAM Múrcia, veixa grandíssima victòria que, inclús com ens deien els propis protagonistes, podríem dir que és una victòria i mitja per la importància que tenia l'encontre d'aquest cap de setmana. Nosaltres ens despedim, demà, com cada dia, tornem ací, a Fem Esport en Telesafor. Una forta abraçada.